Moment ara per l'anàlisi, per fer la tertúlia amb els nostres experts. Ja sabeu, després d'aquest empat a 0 a casa del Nàstic amb el Bilbao Athletic i amb vistes ja d'aquests partits, dos partits ara consecutius fora de casa. El primer serà aquest dissabte, ja sabeu, a les 7 de la tarda contra el Real Murcia. Després també vindrà aquest turmalet de partits, el partit contra el Numancia, i després ens visitarà l'Eldense. En parlarem de tot plegat, d'aquest nou Nàstic d'Iñaki Alonso, d'aquestes sensacions després que va desprendre després d'aquest empat a 0 a casa amb el Bilbao Athletic, i és per això que hem convidat, com si no, Adrià Tella, com estàs? Molt bon dia. Molt bon, és molt bé. I també hem convidat a l'Avant Nàstic, el Jaume Aparicio, company del Diari de Tarragona. Jaume, gràcies per ser aquí amb nosaltres i benvingut a l'Avant Nàstic. Moltes gràcies. Doncs, escolteu, començar amb aquest partit que ens va deixar l'equip, empat a 0 a casa amb el Bilbao Athletic, en el que va tornar a ser una mica com el partit de l'estrena d'Iñaki Alonso, amb el Logroñés, un partit en què va faltar, sobretot, molt de dent i molta dent a dalt. Jo quasi diria que pitjor que el de l'estrena. No sé si parlant només del Nàstic, però sí a nivell global, és que ja no només per nivell futbolístic i per la capacitat de generar en atac dels dos equips, sinó perquè hi va haver aturades constants. I és que va ser un partit... Abans ho mirava a Instat, que et permet veure només els minuts de joc, i crec que està sobre els 50 minuts, el temps que hi va haver de joc, i va durar més de 100. És que va ser un partit insufrible. O sigui, ningú que no sigui d'algun dels dos equips, bàsicament del Nàstic, perquè no crec que hi hagi gent del Bilbao, mires aquest partit, és que és un partit per no veure'l ni... Va ser duríssim, la veritat. I a nivell ofensiu, doncs, l'equip... Jo ja ho vaig dir abans del partit contra el Logroñés, que entenc que quan arribes a un club que a més enguany està patint defensivament, el primer que fa Iñaki sigui dir necessitem ser sòlids, i a casa ho ha aconseguit, perquè no només deixa la porteria zero, sinó que li han generat relativament poc, tant Bilbao com el Logroñés, però és que ofensivament l'equip ha donat molt, molt poc. Jaume, com ho vas veure? Com has vist aquesta nova etapa d'Iñaki Alonso? Mira, comencem pel partit, no? Jo pel partit, mira, jo estava malalt, em vaig aixecar malalt, i la veritat és que l'únic que vaig poder fer va ser mirar el partit del Nàstic. Només us dic que quan va acabar el partit del Nàstic, que no sé com ja vaig resistir, me'n vaig anar directament al llit. O sigui, a les 7 de la tarda ja estava al llit i ja no volia saber res del món perquè m'havia avorrit tant. O sigui, vaig destinar les pitjors dues hores de la meva vida en un partit que el que em preocupa, i és el que tu deies, jo crec que és pitjor. Home, doncs si portem tres partits i anem cap enrere, aquí, compte, tenim alarmes, no? Bueno, jo la veritat és que l'etapa, no ho sé, a mi no m'agrada comparar, però ostres, fotíem uns pals aquí a Agné, que déu-n'hi-do pels partits i què tal, i portem tres partits a l'Agné, els tres primers partits, ja se li demanava que estigués al primer, portem tres partits aquí, sembla que tranquils, que no passa res, i bueno, vam guanyar el camp de l'Intercity una mica de rebot, o sigui, vam fer una segona part horrible, vam fer uns 25 minuts bons, però vam fer una segona part crec horrible. Per tant, a mi certament estic preocupat, perquè és que el calendari que ve, ara anem a Múrcia. És un molt bon equip, eh? Mm-hmm. És molt bon equip el Múrcia, eh? Mm-hmm. Després anem al camp del Numancia. Bueno, potser no està en el seu millor moment d'etapa futbolística al club, no? Però és el Numancia. Després rep el líder, després ve l'Eldense, que bueno, que també és un bon equip. Jo l'Eldense crec que anirà, crec, em fa l'efecte que és el típic que puja i va amb moltes energies, però quan comença la pressió potser li va passar factura, no ho sé, ja veurem, però vull dir que ve una època per, com a mínim, per preocupar-se si no la encara es ve. És un partit important. A veure si hem donat aquests passos. Reflexionant una mica sobre el partit, com deies, Adri, va ser un partit amb moltes interrupcions, també molt atropellat. De fet, també al final també perds a Lupo, després d'aquí cop de cap, que ho ha confirmat Iñaki Alonso a la premsa. Clar, l'equip va necessitar de fer alguna cosa més, perquè és que a casa, tant els dos partits, i sobretot aquest, que hi havia tantes interrupcions, com es desprèn aquest dinamisme sabent que l'equip té recursos i suficients, sobretot per canviar el sistema, per unir el joc per bandes, per tenir aquests recursos, no?, que et dona l'equip. Però com es fa i com es trenquen aquest tipus de defensa i sobretot en ataques la signatura pendent d'aquests últims partits del Nàstic d'Iñaki Alonso? A veure, partint de que és molt difícil, quan hi ha tantes interrupcions, i a més en aquest cas moltes van ser per temes de lesions, a mi també em va donar la sensació, sobretot per part del Nàstic, que és de 15 de centrada, que moltes jugades hi va haver jugadors que jugant el que t'estàs jugant i jugant un partit de casa, crec que hi ha moments en què és excessiu el temps que es perd per part dels jugadors del Nàstic. No pot ser que cada vegada que hi hagi un xoc el jugador estigui a terra, hagin d'entrar assistències o necessiti que l'àrbitre hi vagi. O sigui, necessites que si
algú havia de voler que hi hagués continuïtat, havia de ser el Nàstic i no va ser el cas. A partir d'aquí, del tema continuïtat, la realitat és que ofensivament l'equip li va faltar moltíssim. Crec que només una ocasió de Marc Fernández va ser tot el que va fer el Nàstic durant el partit. Jo vaig trobar a faltar que... I a més ho va dir a la roda de premsa prèvia Iñaki, crec que ho sabia. El Bilbao Athletic és un equip que quan li toca defensar àrea pateix. I es va veure, hi va haver una jugada en una centrada des del mig del camp, que van defensar molt malament, que li va caure Quintanilla, que li pite fora de joc. Hi va haver diverses jugades de les poques que va tirar el Nàstic a l'àrea que les va patir el Bilbao. I aquí el Nàstic crec que una mica per l'esquema que té ara el que el Nàstic dient aquí a Alonso, que per fora li costa més arribar, va generar poc per bandes i va forçar poc el Bilbao Athletic a haver de defensar la seva àrea. Entenc que és difícil, que la primera part especialment hi va haver molta interrupció, que tens la idea clara de que has de ser molt sòlid i concedir molt poc, concedir-li poca transició a un equip i a un filial que té perill com el Bilbao Athletic, però has de voler fer-li mal a un equip que ha patit tota la temporada moltíssim i tu li vas generar una ocasió de qualsevol manera i poc més. És que el Bilbao va tenir molt poc a fer defensivament. A partir d'aquí, millorar. És que és el que diu el Jaume. És que venen uns partits on és que ja no podem pensar en millorar. És que necessites guanyar dia sí, dia també, perquè jo estic d'acord amb ell. No sé, comparar no és bona idea. A més, porta 3 partits Iñaki, portem només 2 partits a casa, és molt poc. Però amb Raúl Agné, des de que va arribar a Parlo, que sempre hem tillat de rol defensiu, tal, jo recordo, crec que aquesta temporada un 0-0, crec que és l'única vegada que recordo que el Nàstic no hagi marcat a casa amb Raúl Agné. És la realitat. Entenc que Iñaki vulgui deixar la porteria 0 perquè l'equip ho necessitava, però a casa necessitem molt més i els 2 partits que venen a fora, doncs, evidentment, és una situació preocupant. I això, Jaume, això ho parlàvem, el tema de que aquesta temporada del Nàstic, no? Sí que és cert que tenia, potser, encaixava molt més gols que la temporada passada, que era el que la seva senya d'identitat que li va portar al playoff, però aquest any també tenia molt bons números anotadors. Ara el que hem dit, al camp de l'Intercity, gràcies a aquells 20 minuts, vas marcar aquells 2 gols, però ara t'està costant molt generar ocasions, sobretot a dalt, i el partit tant de l'Intercity que vas marcar aquells 2 gols per aquells bons 20 minuts. És això, aquest balanç? Prefereixes un Nàstic que sigui sòlid al darrere o que sigui com vam veure aquesta temporada, sobretot també a casa amb Raúl Agné, que també era molt més ofensiu en aquest sentit? Jo crec que a casa està molt bé ser sòlid, però a casa la gent vol que marquis gols, la gent vol veure que l'equip hi vagi. I a mi és veritat, jo, clar, a mi m'explicava la roda de premsa prèvia, l'Iñaki Alonso, que el que s'havia de fer centres és una cosa que ho ha dit des del primer dia, no? Que vol que un Nàstic que centri molt, que tiri... Feia contra el Bilbao Athletic, no hi havia extrems. Vull dir, tens 5 extrems a la plantilla i només jugaves amb un perquè Aaron Rey estava ficat pel mig. És a dir, sí que és veritat que em poden dir, no, però la profunditat per banda es pot guanyar amb Nil Jiménez i amb Pol Domingo. Sí, però la qualitat del centre de Pol Domingo no és la qualitat del centre d'un extrem pur com pots tenir-ne a la plantilla, que en tens 4 o 5. Vull dir, clar, hi ha coses que a mi m'atrontoien una miqueta, no? Vols centrar, però no tens extrems. Vols solidesa? Doncs aleshores comprem el relat, no? De primer defensiu i després ja atacaré. Insisteixo, això està molt bé i jo vaig ser el primer que vaig criticar aquest plantejament del Raúl des del primer dia, del Raúl Agné, perquè a mi no m'agrada. Jo ho reconec, a mi no m'agrada. Jo, no em diguis cruifista, però jo prefereixo guanyar 5-4 que no 1-0. Crec que el futbol es tracta d'això. I més a casa. Jo crec que a casa a mi si em foten un gol i després foto 3, la gent sortirà contenta. No li preocuparà que li han fotut un gol. Potser l'entrenador dirà, ens han falcat un gol. Sí, sí, però has marcat 3, doncs... Vull dir, ja està, no? Ara, ni... Vale, no ens encaixen, o també és veritat que els 3 partits mirem quins han estat els rivals. Tampoc han estat rivals molt exigents. Deia, l'Athletic Club ha tingut molts problemes aquesta temporada. De fet, crec que han guanyat un partit a Alexander Pallares en el temps que porta. Vull dir que hi porta ja uns quants. L'Intercity té molt bona qualitat, però veiem la situació de la taula, que tampoc és un equip que sigui molt perillós. Ara sí que es posarà a prova. Jo crec que aquest cap de setmana sí que es posarà a prova aquesta solidesa que ha aguantat aquests partits. Veurem com aguanta i esperem que hi aguanti. Però, insisteixo, el 0-0 et dona un punt, però no et dura més. Si no marques, no et dona més, eh? Clar, la cosa també s'ha parlat molt, no? D'aquest nou Nàstic d'Iñaki Alonso amb aquest romba, el que parlava una mica el Jaume introduïa, no? Aquest 5-3 que tens a la plantilla i t'aprofites amb el romba jugant amb Gorostidi del Campo. No sé com ho veieu, perquè ara també a les segones meitats veiem que també canvia el sistema i opta per aquest 4-2-3-1.
haurà de canviar el pla o es quedarà el Romba tal i com ens ha ensenyat Iñaki Alonso aquests partits? Jo crec que la idea, més enllà del Romba, va una mica per l'híbrid. Ho va fer sobretot al camp de l'Intercity d'inici, perquè Marc caigui en que està a banda dreta i sigui més extrem perquè Pol no hagi de pujar tant, però sí estirar molt a l'esquerra, en aquest cas Anil, que és qui ha jugat els dos últims partits, perquè a més el que hi cau per allà també és Pedro del Campo, que li agraden molt anar dins, Aaron també pot caure al costat, però també acaben al cap dins. Per tant, entenc que el que busca una mica és guardar aquesta banda dreta amb el tercer central que pugui ser Pol i estirar Anil. Però és cert el que diu el Jaume, que al final, respecte al que estàvem veient anteriorment, el Nàstic, sobretot per mi l'altre dia, que és un dia on, és que més ho va dir, és que el Nàstic per mi necessitava exigir-li al Bilbao que hagués de defensar l'àrea, que hagués de defensar bé, no només la defensa d'àrea, sinó les segones jugades a prop de l'àrea, i va passar poquíssim això. I les poques vegades que va passar, per mi el Bilbao hi va patir, però és que el Nàstic va fer molt poc per generar això. Es va embotir molt per dins les poques vegades que va poder tenir mínimament la pilota en continuïtat, que van ser molt poques vegades. Per tant, a mi això em va decepcionar una mica, sincerament. A partir d'aquí, és el que diu el Jaume. Ja no tant pels rivals que venen ara, perquè al final la categoria és igualadíssima i crec que el Nàstic ha competit pràcticament sempre. I crec que ho seguirà fent. Però crec que has de fer un pas endavant. I ho ha dit avui Iñaki. Hi ha hagut una frase que m'ha agradat molt, que és que ha dit que es creu més a ell els jugadors que té que els propis jugadors. I a mi que enguany em dona aquesta sensació en molts casos. Crec que hi ha una plantilla que per mi té nivell enguany, ho he dit repetidament, bastant més que la de l'any passat, però que hi ha molts futbolistes que em donen la sensació que estan molt, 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 molt lluny del que haurien de donar. Uh-huh. A tu, Jaume, et convenç aquest Romba, aquest sistema, en quin hauria de ser per trencar una mica, no? Aquests tres partits que hem vist que li ha faltat aquest dinamisme, sobretot a Adam. Jo, lliçons poques als entrenadors, perquè jo no tinc el carnet d'entrenador, jo tinc el carnet de periodista, aleshores jo tampoc puc dir si ha de jugar d'una manera o no d'una altra. A mi el Romba no m'agrada, però no m'agrada. O sigui, al final jo el que jo crec que també t'has d'adaptar una miqueta a la plantilla. A mi m'agradaria jugar amb, no sé, amb un 4-2-3 o m'agrada, o un 4-3-3, però clar, si jo tinc el que dèiem, no? Si jo tinc 5 davanters centres, és veritat que ara l'UPU, però si tinc 4 davanters centres, ostres, no puc jugar només amb un. Vull dir, clar, aquí tinc un problema, no? Diguem-ne, ara només d'ubicació, sinó un problema de gestió del vestidor. Si només tinc una plaça per 4 davanters centres, o sigui, ostres, aquí serà molt complicat lidiar amb tot això. Jo crec que canviarà. Jo crec que hi haurà canvis. Intueixo que hi haurà algun tipus de canvis, però perquè és que és normal. Insisteixo, és que el Murcia és un bon equip i és un equip que és una situació, i a més ell ho deia, no, la roda de premsa, que sembla la del Nàstic, que és bon equip, té bona afició, té molt club, té bon estadi, és a dir, que compta, no? I que també té aquestes aspiracions. Per tant, és un partit que ha de donar un pas endavant, no? I progressar i demostrar-ho realment. I això que diu que es creu més als jugadors que ells, hi ha jugadors que no estan donant el rendiment, això és evident, però també crec que és feina de l'entrenador convèncer aquests jugadors, no?, d'aquesta qualitat i convèncer-los més enllà de... Ho dic perquè crec que s'està establint, no?, més enllà de l'ànim, de la qüestió mental o l'aspecte anímic. És una qüestió d'arguments futbolístics. O sigui, tu al jugador, quan millor el convences, no és dient-li ets molt maco i segur que et sortirà i tal, és donant-li arguments i donant-li eines perquè ell vegi que amb això li funciona i que pot ser millor jugador. I jo crec que aquí és la seva feina, no? On està la feina de l'entrenador, de convèncer el jugador de que pot ser molt millor amb arguments futbolístics que li donin rendiment. Uh-huh. I d'aquí és un bon examen, eh? Són dos partits fora de casa, com hem anat repetint, i el primer és el Murcia, un equip que tampoc passava per la seva millor dinàmica abans de fer la prèvia. És cert que dels últims 5 partits només ha aconseguit guanyar un, amb un empat també, però sí que és veritat que hi ha noms com Pedro León, tenim el propi també Dani Romera, que veurem si debuta amb el Murcia, tot i que és un bon equip el Murcia i per això està també on està, que ara mateix està classificat. És un gran equip, a més ha fitxat molt bé el mercat d'hivern, només Dani Romera, en una situació que també serà un altre debat, això un altre dia, però va recuperar Alberto Toril, exjugador del Murcia, que ja va debutar la setmana passada i que a més va marcar. Ha fitxat pólvora, s'ha tret de sobre a Miku, que no li ha funcionat, que va fitxar per l'Intercity i es va lesionar només entrat. Només. Sí, sí. Però a partir d'aquí és un equip que venia funcionant en general aquesta temporada. Ha estat sempre entre play-off i a prop del play-off, que crec que és la zona que li pertoca ocupar, encara que aquí tothom vulgui quedar primer. Crec que està competint bé, fent les coses bé.
i serà un partit molt complicat pel Nàstic, perquè em dona la sensació de que, i veient el partit de la setmana passada, que per cert li van empatar l'últim minut al Múrcia contra la Real B, em dona la sensació que el Múrcia arriba a un estat d'ànim que està molt per sobre del Nàstic i que la mínima que el Nàstic encaixi un cop, que esperem que no passi i sigui el partit similar al camp de l'Intercity i el cop el tinguis tu, però si l'encaixes, em dona la sensació de que serà molt difícil que el Nàstic tinguem la sensació de que pot aixecar un partit. I així és complicat anar en aquest tipus de camps, perquè vas davant un lloc, en un estadi, com ha dit Iñaki, que té una gran afició, que té gent que empentarà, perquè tot i que no estan del tot amb victòries últimament, estan a la zona alta i si guanyen es ficaran més amunt. Per tant, crec que és molt important com surti l'equip. I en relació al que deia el Jaume abans del tema dels jugadors, de donar-li el context positiu, entenc que és difícil si quan arribes la teva idea és ser sòlid, donar-li als jugadors arguments perquè ofensivament tinguin llibertat. Però crec que és el que ha d'aconseguir un entrenador del Nàstic. Quan tens un grup que saps que té nivell ofensivament, perquè crec que enguany, l'any passat podríem discutir-ho molt, però per mi enguany hi ha molts jugadors que ofensivament han demostrat fora d'aquí que tenen nivell i que aquí dona la sensació de que sempre estan lligats. I crec que a mi el que trobo a faltar molt és que vingui un entrenador que aconsegueixi deslligar-los i que els jugadors tinguin, i el que diré, que siguin més Aaron Rey, que els hi preocupi menys perdre pilotes, que després sí que ha de córrer a defensar, que tal, però necessitem, jo trobo a faltar jugadors que vinguin aquí i diguin: jo en el que soc bo és en això, i de marca diferències en això, i tenir confiança en fer-ho, que et pot sortir malament, sí, però és que hi ha jugadors que ni ho intenten, i a mi això m'entristeix bastant, perquè crec que fitxem coses que tenen un nivell alt i que quan venen aquí desapareix absolutament. Mm-hmm. Ja, pensa que jo això, Adrià, crec que malauradament s'està perdent. Tu el futbolista que vols és el futbolista canxero, el futbolista de tota la vida. Sí, però el futbolista... ja no és això. I això s'està convertint, i especialment aquí a Espanya, especialment aquí a Espanya, s'està convertint en un futbol tan tàctic, tan milimètric, sí, tot tan mesurat, que és que els jugadors aquests no els hi permeten. O sigui, és que després els hi exigeixen un nivell defensiu o una rectificació o un tornar ràpid que el jugador defensiu requereix, el jugador requereix un desgast que a vegades pues, no es té. Per tant, jo crec que aquest és el problema. Aquí és un problema ja, crec, de país, del futbol, que s'està perdent aquesta verso libre, no?, que li dèiem abans, aquest jugador que l'agafava i fes el que vulguis, saps? Vull dir, que es pot produir. El que passa que li has de donar aquest context, però és un context és un context molt puntual. En aquest moment sí, però després no, perquè després has de córrer, després has de... Vull dir, jo crec que això, però tens raó, que falta a dalt, falten arguments, falten moltíssimes coses, falten molts arguments, però jo crec que deies, amb això del jugador lliure... Estic d'acord amb que és una cosa general i segurament per això desapareixen aquells extrems que estàvem acostumats a veure abans, però, per exemple, un jugador com Marc Fernández, que és veritat que ha fet 2 gols, per mi és un jugador que té un impacte altíssim i que aquí no està fent bons partits, com a mi, i no vull igualar amb el que feia Andorra, perquè l'Andorra jugava una cosa que està molt, molt lluny del que està fent el Nàstic ara, però em dóna la sensació que aquí, quan agafa la pilota en situacions de que ja no feu 1 contra 1, però sí generar situacions que posin en risc la defensa rival, de que generen sensació de perill. Aquí ve moltes vegades el jugador es prive. Robert Simón és un altre que ho va començar fent, però cada vegada va anar fent-ho menys. Ja té molts jugadors aquí que em dóna la sensació que quan arriben, sigui per la pressió que del club, que també entenc, per la situació en la que es troba ara, per exemple, de que evidentment necessites guanyar, guanyar i guanyar. Jo crec que la clau de l'entrenador aquí és que aquest tipus de jugadors, que són els jugadors que marquen diferències, és la realitat, i són els que han de jugar i els que han d'aixecar l'equip, aconsegueixi el míster que tinguin el cap net i que intentin fer les coses que els han portat a arribar al Nàstic. Perquè són diferencials de la categoria, per això estan al Nàstic, doncs han de ser diferencials aquí. Si no, és impossible assolir. Si els jugadors diferencials que fitxa el club no rendeixen, és impossible assolir els objectius. La resta no són suficients per arribar a ascendir de categoria. Mm-hmm. I per tant, clar, en un estadi tan complicat com diem, que és el del Múrcia també, que té també ha plegat tanta afició i, com deies, Adri, també és empantarà l'equip perquè puguin guanyar i treguin aquesta mala dinàmica. Clar, en el plantejament de partit, quin hauria de ser? Perquè en aquest cas, el Múrcia... També és el segon equip que menys encaixa de la primera federació, només per darrere del líder, que és l'Eldense. I també és un equip que, com hem dit, aquesta pólvora que té a dalt. Per tant, és complicat poder fer un partit en el que dèiem, no? Amb jugadors imaginatius i amb jugadors en què es pugui treure la pelota aquest Real Murcia de Mario Simón. Que, clar, serà complicat el fet d'intentar voler jugar a futbol en un camp que et permet aquestes dimensions poder-hi jugar i poder fer un bon joc. Però en aquest sentit, si hem de
privar els resultats en el que ha d'arribar ja, perquè estem ja tot just en aquesta segona volta. Clar, al final el pla de partit ha de passar potser també per intentar aquesta solidesa, o com ho veieu, anar a jugar allà també? Ho parlàvem ara amb els jugadors, que deies, han de demostrar per què han vingut al Nàstic. Doncs al final l'entrenador ha demostrat per què s'ha triat amb ell i per què està capacitat per entrenar al Nàstic. I ha de trobar aquestes eines. Jo estic d'acord amb tu. Jo crec que tot es resumirà en si el Nàstic és capaç de fer el primer gol. Si el Nàstic és capaç de fer el primer gol, ens trobarem amb un escenari que és probable que sigui molt semblant al que coneixem al nou estadi quan encaixem un gol, de dir, ostres, ja anem per darrere, la pressió, la gent incòmoda, la gent preocupada i, a més, amb un rival directe. Per tant, jo crec que la clau, més enllà del pla del partit, que tu pots dibuixar un pla de partit i després no et surt cap ni una, no sé, que siguis Pep Guardiola, que ho tinguis allà, com deia, no? al seu despatxet allà tancat, que ho guionitzis tot, és molt difícil que et surti un pla de partit. Per tant, més enllà d'això, és aprofitar aquells moments, tenir l'eficàcia, tenir aquella oportunitat, marcar el primer gol, posar-te per davant, jugar amb el factor camp de manera a fer-te el teu, no? Com dèiem, no? Que la pressió se l'emporti al Múrcia. Jo crec que aquí estarà la clau, més enllà de... Al final, si ens poséssim a fer... Jo no faig tàctica, però si diguéssim, pues mira, que juguin un duel, o sigui, duels a tot el camp, no? Un Bielsa de vamos a jugar 11 contra 11 i duels d'11 contra 11, estaríem parlant de que és possible que els dos equips són molt bons equips. Estaríem, bueno, de fet, he mirat el transfer market, el valor de mercat, i fins i tot diria que el Múrcia té 500.000 d'euros més de valor. Vull dir que estaríem ahir i aleshores seria un partit molt igualat. Doncs vull dir que és tan igualat en aquest sentit que seran detalls, com sempre es diu, no? I jo crec que aquí la clau és qui marqui. Si marca primer, com deies l'Adrià, és fantàstic. Jo no el veig capacitat per donar-li la volta al marcador davant d'un Múrcia o un camp rival. I si marca el Nàstic, doncs aquí sí que es pot fer fort amb la seva solidesa. Pot ser passat, recordeu-vos aquells partits passats que feia el Nàstic l'any passat, que vam arribar al playoff, però érem avorridíssims també. Vull dir, el partit del Real del Racing Ferrol era per fotre's un tret. No ens enganyem tampoc, no pintarem aquí que... Exacte, sí, sí. Però és el que hauríem de fer i aguantar, com el camp de l'Intercity, que vas aguantar, pues, no sé com. Doncs fer-ho així. Vull dir, el camp que et va sortir, que si et surt al camp de l'Eldense, que jo crec que si haguessis fet el 0-2 haguessis estat en la mateixa situació que l'Intercity, doncs aquest és el pla de partit, si és que n'hi ha un pla de partit. Doncs, nois, doncs ja han acabat la tertúlia. Amb aquest primer gol clau, com bé expliqueu, que passa per aquí el partit, doncs per anar acabant la tertúlia, doncs deia un pronòstic, no?, per aquest partit, que és molt complicat, és molt difícil aquest partit, però un pronòstic de què us espereu o què us diu la intuïció per aquest partit amb el Múrcia. Home, anem a ser positius, perquè per ser negatius sempre hi ha temps. Anem amb el 0-1, gol aviat i aguantar fins al final. A patir. 0-1 jo també el compro, i de penal injust a l'últim minut i amb tota la condomina tirant coses. Vull dir, és completament igual, però bueno, és el que vull. Jo crec que és una qüestió més de desig que de realitat. Que de realitat. Doncs veurem, ja sabeu. Això serà demà dissabte a les 5 de tarda, en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona, aquest Real Murcia. Nàstic, ja, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies a vosaltres. I també, Adri, moltes gràcies, i demà ens escoltem. Ens escoltem. Enough,